Avui som als Prats de Rei per conèixer a la Mega Pubilla, personatge que fa gairebé 20 anys que interpreta l'Eduard Molina. Bon dia. Hola, bon dia, què tal, com estem? Com estàs? Molt bé, molt content, ja per fi el Canal Taronja, ja era hora. Per fi? Per fi, per fi. Escolta, què teniu en comú la Mega Pubilla i l'Eduard Molina? A veure. Pues que els dos venen d'un poble petit i que els dos lluiten per un somni, que és arribar a ser algú conegut artísticament. Explica'm, qui és la Mega Pubilla? Que també és la tieta Maria Lluïsa. Sí, ha anat creixent el personatge. Va néixer el 2004, arrel de, bueno, de les meves inquietuds artístiques, i va, bueno, el primer espectacle que vaig fer va ser la Rua del Carnaval de Calaf, i jo sempre tenia inquietuds perquè a mi m'agradava molt el tema de disfressar-me, no? De crear, o sigui, de no ser noi, sinó ser noia, i com poder jugar al doble sentit, no? I llavors, i anar fent a poc a poc, i amb els anys he anat construint aquest personatge que li hem donat vida, i ja té quasi 20 anys, li queden un any i mig per complir els 20 anys, i llavors... aquesta senyora és molt cubanera, és una nena amb inquietuds, va néixer en un poble també petit com Prats de Rei, i ella l'únic que volia ser era vedet del Molino. I casualitats de la vida, em van contactar el grup de Xanclets i vaig estar a l'espectacle dels 20 anys que feia el número de vedete. O sigui, va ser com, sense voler i sense parlar-ho, el somni es va fer realitat. El somni es fa realitat. Es fa en realitat. La tieta, quines influències té? En part té un punt de teresina, oi? És molt teresina, és molt xafardera i és molt xiratxera, ella. O sigui, és, com en diuen a Tarragona, xala molt. Xala és que és molt divertida perquè sap treure les coses de context. Educadament i sense dir barbaritats, diu moltes veritats. I és molt divertida. Jo jugo molt i disfruto molt. Sobretot m'adona un temps de disfrut, perquè cada espectacle és diferent, perquè el públic és diferent, i sense arribar a passar aquella línia vermella, aquella frontera que els artistes no han de passar, gozo i llueixo i disfruto al màxim el personatge. I aquests adjectius que li poses a ella, en el fons també els tens tu. Bueno, jo no sé per què, ara estic molt nerviós. No sé si perquè la perruca, el vestuari, el transformar-me en el personatge, em transformo i soc més obert, que ja ho soc, eh? Però clar, quan no coneixes a ningú, tens aquella nervi, allò aquella inquietud. I sempre dic que el dia que no tingui els nervis per pujar a un escenari serà poder el moment de retirar-me. Però bueno, gràcies a Déu encara els tinc. Llavors tot això sorgeix perquè un bon dia tu tens ganes d'actuar, de crear un personatge, de sortir de tu. Com és aquell? Recordes aquell moment en què tu vas començar a crear a la tieta? Bueno, jo vinc de cultura artística perquè a Prats de Rei es fa el Pessebre Vivent, que és molt conegut. Jo vaig començar aquí, a la plaça de l'Ajuntament, que és el polum neuràgic del Pessebre, fent de fill de Rei Herodes amb el meu germà Bessó. Llavors ja de petit ja m'agradava jugar a fer teatre. Jugava amb les meves amigues, perquè sempre he jugat amb les amigues. I aquí fèiem molt típic a l'estiu l'espectacle d'Escalanifi, en diem nosaltres, que és un espectacle de playbacks. I jo sempre havia volgut fer el personatge femení, però mai em deixaven perquè era... No, tu ets un noi, has de fer de noi. I llavors totes són barreres que se'ns han posat a la vida. Sempre tenia aquesta inquietud. Una vegada, no me'n recordo, vaig fer un espectacle, tenia uns 14-15 anys, la Carme Sala, que és una directora de Calaf, em va proposar fer un espectacle amb tres amics, que vam fer tres personatges de la Lola Flores. Allà va ser la primera vegada, diguéssim, que jo vaig disfrutar fent un personatge recitant una cançó cantada de la Lola Flores i que el públic reaccionava molt bé. I jo vaig dir, uau, això és una pura fantasia, no? Estic fent de Lola Flores i m'estan aplaudint. I llavors allà em va començar a sorgir més el cuc pel personatge. I bueno, tot va començar amb una despedida de noies, perquè els amics em van animar, tu, que ets molt divertit, tu hauries de fer alguna cosa, i els amics em van animar i vaig acabar aconseguint pues, fent que naixés la Mega Pubilla. Sí, sí, estic molt content perquè he fet molt camí. Clar, quan era jovenet et dius que et deien tu has de fer un paper de noi, sí. No pots fer un paper de noi, aquestes barreres, aquests estereotips, sí. Etc. Com et senties tu amb això i com ha estat per tu? Doncs en un poble doncs, com els Prats de Rei, amb pocs habitants, poder desplegar aquest personatge i aquesta... Clar, la societat ens ha marcat que els homes són homes, les dones són dones. Jo sóc del col·lectiu LGTBIQ+, i em considero una persona lliure.
i jo tenia sentiments que no sabia qui, malauradament, a l'època que jo vivia no hi havia associacions ni entitats que et poguessin assessorar, i llavors va ser a base de la vida i de i d'hòsties que en dic jo sempre, que n'aprens. Jo sempre al final, quan vaig sortir de l'armari, vaig dir fins aquí, jo no faig res de dolent, a mi m'agrada l'art que faig, i llavors va sortir així la meva pobilla, vaig dir, jo tiro cap endavant, no sé el que passarà. Al principi va ser molt dur, eh? Què va ser primer? És a dir, tu surts de l'armari, després crees la mega pobilla, ja des d'aquesta acceptació sí. teva, personal, i d'explicar-ho bueno, al món. Va ser una barreja tot, eh? Va ser una barreja. Ja estava la inquietud del personatge i va anar naixent amb, també amb el procés del de sortir de l'armari, no? Se'n diu sortir de l'armari, però és una tonteria, però bueno. Però bueno, estic... Sí, va ser un procés llarg, perquè al principi a casa meva no entenien per què jo em vestia de noia per fer aquestes coses, però a mi disfrutava molt. Ha sigut un aprenentatge tant per la meva família com per mi en la vida, de que no és res dolent i simplement el que fem és art. I a través de la mega pobilla també defenses el col·lectiu d'alguna manera i clar, li dones veu. És la teva reivindicació també personal. Més aquest any, no sé, aquest any ha sigut un any de reivindicacions, sobretot pel tema rural, perquè la gent que està del col·lectiu rural té molts impediments, té, com deia, no hi ha entitats que et puguin assessorar, ni llocs on puguis anar, ni col·lectius, i llavors tant per nosaltres com per les dones, no? Perquè no hi ha punts d'informació. I llavors col·lectiu al rural hem de sorgir i hem de donar-nos a veu, i nosaltres, que som gent que visualment estem dalt d'un escenari, som els que més hem de reivindicar i els que hem d'ensenyar i educar de la millor manera a la nostra societat. I així és com tu crees un precedent. Un precedent que, gràcies a Déu, soc molt reconegut i que m'està ajudant i donant moltes coses molt boniques. Tu has viscut, vivint aquí al poble, has viscut aquest canvi, de potser de ser menys acceptat, no ser de petit i a l'escola, com ho vivies això, a passar a ser acceptat completament. Com ha estat aquest procés? El procés, al principi, ja et dic, jo jugava amb les meves amigues i sempre era el noi, direm la paraula, mariquita, però no feia cas perquè jo era feliç amb les meves amigues, jugava amb elles, al mate, al saltar la bomba, a tots els jocs, a la nube, a tots els jocs que jugàvem les noies. I jo sempre m'havia tirat molt a l'esquena. Ja de més jove, més adult, ja va ser més complicat perquè ja vas a l'institut, ja vas a un altre poble del costat i et costa més això, no? De l'acceptació. I al principi va ser molt, molt complicat, perquè la gent no entenia per què un noi li pot agradar un noi. Pues, la vida és així, nosaltres estimem persones i solament volem estimar. I tot anant canviant, pues, he aconseguit ser un any, el 2020 vaig ser el pregoner de Festa Major, i per mi això va ser un orgull que acceptessin que jo fes aquest repte de fer el pregó i que veguessin que sóc fill de Pres de Rei i que allà on vaig sempre porto la meva terra amb mi. I sóc molt, molt reivindicatiu i sempre lluito i sempre faig devoció pel meu poble, perquè és d'on vinc. És d'on vinc. Pregó que vas començar com a mega pobilla i vas acabar com a Eduard Molina. Sí. Va ser molt maco perquè va ser diverses coses. Primer vam gravar un videoclip, que jo mai havia gravat un videoclip aquí d'una cançó molt maca, que és el Si sóc jo, que de TV3, de la Marató, que parla de la lluita, que parla de som les persones que som i estimem el que estimem, i sobretot reivindica la dona, que jo sóc molt prefeminista i ajudo i apoyo. I llavors aquest videoclip el vam gravar amb gent d'aquí al poble, amb parts importants de la meva infantesa aquí al poble, i llavors va començar el pregó la Mega Pobilla com a presentadora, inconscientment, perquè el pregoner no arribava, perquè aquest poble tenim problemes de xarxes de comunicació i de transport, pues, que arribava tard. I llavors, bueno, va ser com un muntatge, i vaig fer com unes diapositives de que vaig de petit fins a la Mega Pobilla, amb aquestes diapositives i amb el videoclip, jo em transformava de Mega Pobilla a Eduard, per acabar el pregó com a persona que sóc. I els teus pares, presents allà i orgullosos del seu fill. Orgullosos, sí, el poble també, em va felicitar molt i van saltar moltes llàgrimes. Perquè, és el que dic, són persones que l'únic que volem és viure i estimar tothom. Jo sóc una persona que estimo tothom, sóc molt, molt amorós, però el que reivindiquem és això, que són persones de llibertat, que respectem a tothom i que el respecte, si ens respectem tots, podem viure en un món molt més feliç. I com és la Mega Pobilla damunt de l'escenari?
A veure, la meva capopilla, a mi m'agrada començar els espectacles amb una cançó. Faig una introducció, que tinc una introducció de presentació del personatge, i després faig una cançó, perquè m'agrada analitzar el públic per veure qui té més ganes de jugar o no, perquè sempre analitzo i sempre vaig a buscar la gent que té ganes de divertir-se i d'entrar dins del joc. Perquè, fi al cap, el que fem és un personatge molt extrem i el que busquem és que el públic jugui i participi. Llavors, ella és molt divertida, és molt xeretxera i sempre començo amb un monòleg presentant-me que vinc d'on ve. Sempre parlo de Pres de Rei, que és un poble de 5.000 habitants, burros de dos potes, que en dic jo, i les dones, on teneu, no, nenes? I llavors pues, sempre jugo amb aquest, no? I que, bueno, soc una nena especial, que em van fer pobilla perquè era l'única manera de que marxés del poble, perquè era la nena rara, això els pobles abans, no, quan hi havia alguna cosa rara, ho apartaven, no? Tu consideres el raro? Mira, em considero el raro i sóc molt feliç de ser el raro, sí, perquè com que sóc del col·lectiu que he sortit, diguéssim, vaig obrir les portes a lo grande, i sobretot les de l'Ajuntament, doncs llavors ja va ser com, doncs em considero el raro, però amb bona fe, amb bona fe. Si ma mare sempre diu, de l'Eduard no pateixo, dic, perquè com que sempre fa les seves feinetes i ell s'ho arregla tot, dic, no tinc por. I és feliç. I sóc feliç, i sóc feliç. Ara que mencionaves l'Ajuntament, que abans em deies que en aquestes portes primer vas fer l'espectacle, no? Sí, home, que és on vaig començar dins del món de l'art, diguéssim, de l'artista, no? Vaig començar fent de fill del rei Herodes amb el meu germà Bassó. Sí. Ell és disjockey i jo sóc transformista. Actor transformista. Està molt bé, ja de tota la família. Sí, ja de tot, sí, sí. I tornant a la mega pobilla, llavors, que connectes amb la gent, detectes qui té ganes de jugar, de divertir-se. Sempre faig números participatius, faig un número que trec els nois, després hi ha un número de noies, sempre intento jugar amb el públic i que la gent no rigui de mi, sinó que riguem tots junts de la diversió. El que intento és que aquesta hora, hora i mitja que jo faig sol, quan vaig sol, és que deixin els problemes a part i que es diverteixin, que es deixin portar i que entrin dins del món de la fantasia, perquè el que porto és una fantasia, és un personatge superextrem, molt cubanero, perquè també tinc races de la cubana, que tots hem vist les tresines i tot això, i que ens influeixen. Llavors, amb aquest joc, la gent entra molt fàcilment i és que és tan el que em gratifica a mi, que és que, bueno, a vegades bueno, em diuen, és que portes un subidon, és el subidon de l'energia positiva que la gent et dona quan tu els estàs donant una alegria. I quan tornes a la teva realitat, encara et dura, t'endús encara aquest record, fins al següent espectacle. Clar, fins al següent espectacle, que, bueno, que sempre... Cada vegada jo em sento més a gust, cada vegada va millorant, són els anys d'experiència, ja et dic, des del 2014, que va ser quan el personatge encara va millorar més, que ja portava 10 anys, va fer un canvi radical d'imatge, cuido molt el vestuari, la perruqueria, i són detalls que són molt importants per mi, perquè el que vens és una imatge, al fi al cap és una imatge. I llavors cuido tots aquests detalls i cada vegada el personatge va agafar més força, i ara el té encara més gran, la força. Et deuen haver passat mil coses en tants anys, mil anècdotes. Explica'm-en alguna. Bueno, des d'haver gent que no sap on està i educadament dir-los pots marxar, fins a trobar-te que algun senyor faci propostes. Algun senyor grandet, eh? Quin tipus de propostes? Propostes d'anar a ballar, eh? Deixem-ho aquí, perquè no... No, però sí, a l'època del Molino, per exemple, hi havia molts senyors que, bueno, diuen, bueno, vostè quan està lliure? I jo deia, no, que jo sóc com un huevo kinder, porto sorpresa. Sí, senyor, sobretot de proposta de seriosa. Sí. Seriosa, d'anar a sopar i d'anar a ballar. És a dir, que hi ha qui no diferencia la fantasia de la realitat? Bueno, hi ha gent que no la veu. Veu la persona, la senyora. Hi havia llegit que t'havien fet propostes de matrimoni. Sí, n'hi ha una proposta, sí, de matrimoni, n'hi ha una, sí. Però està bé, eh? No hem arribat encara. Estamos en ello. Una altra anècdota per rememorar? Sobretot, a mi, jo tinc un superfan que té... des dels 4 anys que m'està seguint i cada any em busca perquè participo en un carnaval que és el grup de Santa Oliva, que estic visquent ara a les Terres de Tarragona, i vaig començar a col·laborar amb ells, i hi ha un nen que cada any, tenim la foto, cada any m'abraça, cada any em diu m'estimo, jo de gran vull ser com tu. I això, que un nen tan petit no vegi el dolent sinó el maco que pots arribar a ser, doncs, si pots educar i ensenyar, i que el món de l'artisteo és molt maco, ser artista és molt enriquidor i dones coses que et donen molta felicitat. Abans de ser artista, eres cuiner. Vaig ser cuiner, sí, perquè tinc els meus pares de tota la vida han tingut restauració.
hem viscut de molt petits. Jo als 8 anys ja fregava plats amb una caixa d'encens perquè no arribava a la pica i vaig ser cuiner, sí. Llavors, bueno, per una desgràcia, que em van fer una operació, tinc una incapacitat al colze, i vaig poder me dedicar exclusivament durant 2 anys, que va ser l'època del Molino, amb xanclets que només vaig dedicar exclusivament a treballar. Ara actualment estic treballant en una empresa a Reus, de pública, una empresa, i ho combino amb les actuacions. M'ho faig combinar tot. I som bastant conegut, sí, sí. És a dir, el que a priori podia ser un problema, que és aquesta incapacitat que dius, en el fons et va donar temps per ajudar-te a crear el personatge. Per reforçar, per treballar més el personatge, per donar-me més a conèixer. La meva època, els 9 anys que vaig viure a Barcelona, va ser uns 9 anys de treball, molts durs, perquè eren fer feines a les 3 del matí o a les 12 de la nit, que són hores que tu no tardaria, però bueno, va enriquir molt el personatge aquells 9 anys i després aquests 2 anys van ser bastant bons, gràcies al grup de xanclets que va ser. Però bueno, tinc companyia pròpia també, a part d'anar jo prop, estic amb una companyia que es diu Els Cap de Vila, que estem preparant per l'octubre un nou espectacle, i que és una família catalana, també desastrosa, però que al final és tot un joc i tota una diversió. També té punts en comú amb tu, amb la teva família? Sí, bueno, amb la meva real o la meva d'artística? La meva real és diferent, ho deixem aquí, però no, sí, és molt tresines, és que si juguem això, els grups catalans així com Els Cap de Vila, juguem al teatre i juguem a l'absurd i a la tonteria, però que la gent agrada molt. On et veurem a l'octubre, llavors? Si tot va bé, preestrenem a Reus l'espectacle, i llavors la idea és girar per tot, tombar per tot Catalunya. I llavors estic, doncs, bueno, tinc els meus events privats i events que em truquen, que podeu trucar, Facebook, Instagram, la Vega Pubilla, i després també tenim els de xanclets, que amb ells també col·laboro. Ara actualment fan una disco mòbil, fa uns 3 anys vam estar a la Festa Major d'Igualada, allà a la plaça Sant Crist, i són un espectacle molt divertit, les discomòbils amb les xancles, perquè són molts canvis de vestuari, és discoteca, però teatralitzada, és una barreja molt divertida. I que tu passes pipa. Jo m'ho passo pipa. Són 2 hores que em diu la gent, no sé com pot, no pots estar prim. Dic, bueno, és que a mi m'engreixa la felicitat. Deixa-m'ho aquí. Eduard, un plaer. Ha sigut un plaer meu. Que gaudeixis, com molt. Ja estàs gaudint. I gràcies per venir a Prats de Rei, perquè a Prats de Rei hi ha molts artistes. Uns vam arribar tard, però i gràcies a Déu se'ns han reconegut, i n'hi ha uns que venen tard de fora. Tard o no, no? Arribar a l'hora que havia d'arribar. Sí, sí, sí. No, però estic molt content. I llarga vida a la Mega Pubilla, que la vols seguir fent eternament? Bueno, espero que celebrar els 20 anys, i si pot ser els 25 també, o sigui, i que duri, que duri. Tinc un company que té 96 anys que està actuant encara. No vull arribar als 90. És com a referent, no? Sí, és un referent, però bueno, que la llarga vida dels artistes, que la llarga vida del transformisme o el drag queen, i moltes gràcies per venir a Prats de Rei. Moltes gràcies i molts èxits. Gràcies.